casa i per tant ja podran gaudir del llibre finalment. I donem, com a cluenda, donem la paraula al senyor Quim Nin, que ens acompanya molt gratament. Bé, moltíssimes gràcies. És cert, jo he arribat i m'he assegut, sembla que la crida aquí al Benet o al darrere, perquè jo venia aquí bàsicament per amistat amb el Joan. El Joan no para d'enviar correus electrònics dient totes les activitats que fan, i aquesta tarda, avui, volia ser el Vendrell bàsicament per venir a aquesta. I no li vaig dir perquè tinc una agenda que moltes vegades es complica, i aquesta tarda hi havia una inauguració a Sabadell molt interessant, el complex en el qual hi ha l'Escola de Formació dels Mossos d'Esquadra. S'inaugurava un monòlit als Mossos d'Esquadra que donen la vida per aquest país. I hi ha anat el president de la Generalitat, hi ha el conseller Jané, i jo he pogut lliurar-me perquè hi havia molta representació i m'ha permès estar aquí. Bàsicament, quan m'ha dit vine perquè vull que estiguis amb nosaltres, no li he dit que no, perquè volia parlar per agrair-vos molt aquests maleducats, aquesta feina de fer d'ambaixadors d'un país que es porta al cor. Quan vosaltres heu ballat sardanes, no heu estat ballant els maleducats sardanes. Estàveu, a través vostre, demostrant quin és el país que sentim. I el títol del llibre és on estem ara. El país està en dansa cap a un futur que realment serà el que es mereix com a país. Un futur que moltíssimes i moltíssimes generacions, alguns d'aquests que fa 70 anys ja no hi són, li haguera agradat poder viure en primera persona com ho estem vivint nosaltres. I aquell llibre, que és una història novel·lada, també és una història i un regal que ens deixa els dansaires, al país, al Vendrell, al Baix Penedès, al Tarragonès, a tothom que tingui l'oportunitat de llegir-lo. I això jo sempre crec que s'ha d'agrair. Era quan Catalunya va ser convidada a Frankfurt, a la Fira Internacional del Llibre, quan hi va anar el Quim Monzó, en aquella explicació tan nostrada que va fer, va explicar que nosaltres vivim una realitat que és única i universal. Pensava, quan escoltava el Jaume, el Ramon, el Joan, la Nati i l'altre Ramon, que és veritat. Que els dansaires també són una mica això. Són únics, ho explicava molt bé el Joan, i són universals. I el llibre del Ramon és una mostra. I això, des del punt de vista d'un govern que avui és el que administra el país, només pot ser aquí per dir moltíssimes gràcies. Pel que heu fet, pel que feu, i sobretot pel que estic convençut no deixareu de fer mai. Perquè allò que s'estima és allò que es coneix. I vosaltres coneixeu molt bé el que vol dir puntejar, repartir, escoltar, ballar. I sobretot fer-ho amb la generositat, que és, després de fer unes vivències personals, transmetre-les en forma d'un llibre perquè tothom tingui el seu abast. Moltes gràcies.